I aquest cap de setmana es va produir a Badalona un dels actes poliesportius més importants a Catalunya de tota la temporada, segurament. Es va celebrar la primera regata, la primera cursa de la Lliga de Rem del País Basc. Són els millors, és l'elit del rem. Van estar aquí i la Festa del Mar va tenir un clar color badaloní. La Festa de la Mar va començar dissabte amb la regata d'exhibició dels Lleuts del Mediterrani. Entre els clubs catalans i valencians, els dos representants badalonins, el rem Badalona i el natació, van fer un bon paper arribant primers a la meta. El plat gros, però, seria diumenge amb la regata de la Lliga Basca que per primer cop en la història celebrava a Barcelona i pels representants badalonins va ser tot un honor formar part d'un esdeveniment de rem tan important a l'Estat i en aquesta ocasió també important pel rem català. Que avui en dia, amb aquests anys que ha passat l'evolució tan forta que ha tingut el rem català, haguem aconseguit doncs, que avui en dia estigui tota aquesta gent per aquí, és com trobar-nos uns nanos de Badalona que jugaven en un pati de col·legi a bàsquet, trobar-se al mig de l'NBA, no? És, primer de tot, una il·lusió tremenda perquè creiem que això el que farà és rellençar el rem català i tothom coneixerà el que és el rem català. I, bueno, evidentment, estar aquí i aprendre i aprofitar aquesta oportunitat que és d'or, perquè no, això no passa cada dia. La primera regata de la Lliga Sant Miguel la va guanyar l'equip d'Urdaibai, que va sorprendre el vèncer els favorits com Caico, actual campió de la Lliga, o Hondarribia, l'equip agermanat amb el rem Badalona. La Lliga Basca ha sortit poques vegades del País Basc i fa dos anys, quan es van desplaçar a Bordeus, la regata va ser un fracàs. A Barcelona, però, es va aprendre dels errors i va ser tot un èxit. Después del invento de Burdeos, que salió muy mal, era de esperar que pondría más hincapié en organizar bastante mejor esta regata y la verdad es que muy, muy, muy bien la organización, un 10, y el campo de regateo también muy, muy bonito, bien organizado, bien balizado y un 10. Molt contents, la veritat és que ha sigut tot un repte, portem dos anys treballant amb gerència d'ACT perquè això fos una realitat. El rem català era necessari que tingués una experiència d'aquest tipus aquí i la veritat és que ha sigut una jornada rodona, un temps immillorable, esportivament ha sigut increïble i el més important és que la gent està molt contenta, els remers estan molt contents després d'una experiència que venien una mica complicada per ells a nivell esportiu i s'ha superat i molt contents, extremadament contents. Para nosotros era un reto, es la primera, cuando empiezas no está todo al 100%, además era fuera, además venimos con una experiencia mala de hace dos años, entonces parece que teníamos un poquito, voy a repetir la palabra, una espina clavada, pero el éxito se debe a todo lo que nos han ayudado aquí, el apoyo que hemos tenido. Creo que todo el mundo ha creído tanto más que nosotros aquí para hacerla. De las tres salidas que hemos hecho de Zaragoza a Barcelona o Zaragoza a Burdeos y aquí, yo creo que la alineación, muy bien, he visto bien, como en todos los lados, pasan veleros y yates, pero en líneas generales, un aprobado para arriba, sobresaliente. Pels remers del País Basc, aquesta regata ha estat només el començament. D'aquí a setembre els queden moltes regates per competir, tot i que ara tindran una parada de dues setmanes fins que arribi la segona jornada de la Lliga Sant Miguel. El rem badaloní, mentrestant, es prepara per l'imminent inici de la Lliga Catalana de Lleuts.